la Federació Balear de Teatre Amateur, en nom del jurat, en aquest primer certamen de teatre amateur de la Federació. Atorgarem el guardó en els nominats, en els guanyadors dels següents nominats. Grup Madelmico Teatre per Sobre Assassinats. La companyia Mai Som Tots a sobre Black Comedy. El grup UOM, un o més, per l'obra Tocats del Boi. I el grup Xamo Xamo per l'obra Romeu contra Juliet. I el guanyador del primer certamen de teatre amateur de la Federació Balear de Teatre és per l'obra Assassinats de Martico Teatre. La seva presència